Aparentment sembla un rec de carrers habitual, però en aquesta aigua hi ha un component addicional, el diòxid de titani. Els operaris ruixen aquest tram de la Gran Via entre el Passeig de Gràcia i la Rambla de Catalunya per comprovar l'eficàcia del compost. El líquid, quan entra en contacte amb la llum solar, reacciona de manera que redueix la contaminació ambiental i les males olors. També millora la neteja del paviment perquè la superfície triga més temps a ennegrir-se. Té uns efectes d'autoneteja, pel que permet eh, diguem per ell mateix, netejar, netejar la brutícia que s'acumuli a sobre, fer efectes bactericides. És un producte que, que realment té tot avantatges. I un dels avantatges més importants és l'estalvi que suposen el manteniment dels carrers i el mobiliari urbà, ja que un cop aplicat, l'efecte d'autoneteja i descontaminant s'allarga durant 100 anys. D'aquí a uns mesos es comprovaran els resultats d'aquest tram de la Gran Via i si la mesura funciona, s'estudiarà la viabilitat econòmica per aplicar-lo a la ciutat.